A la ja clàssica reivindicació d'un transvasament des del tram final del riu fins a la connexió amb la conca del Xúquer, s'ha afegit un nou transvasament al tram mitjà. Aquesta vegada no han demanat el transvasament de l'Ebre, sinó dos transvasaments de l'Ebre. Un des de Xerta, que seria aprofitar el canal Xerta-Sénia en direcció Sagunt, Castelló, i l'altre, preveint la conflictivitat que pot haver-hi aquí i sobretot preveient la qualitat de l'aigua, és des de més amunt de Saragossa, aprofitant el Jalón, seria un transvasament que aniria Ebre, Jalón, Duero, Duero, Tajo, Múrcia, Almeria. Aquest transvasament no se l'inventen, sinó que ja estava al pla ideològic del 1993 de Felipe González, més conegut pel Pla Borrell. Els regants demanen recolzar-se en un pacte nacional de l'aigua que facilita impulsar sense traves les actuacions contemplades als diferents plans de conca vigents. Per això, la lluita de la plataforma en defensa de l'Ebre s'ha estès fora de les Terres de l'Ebre i Catalunya, per teixir una estratègia comuna a la península ibèrica. La nostra estratègia és que tot el món mediambiental, ecologista, conservacionista i progressista qüestioni la política de regadius de Múrcia, la política de regadius o transvasament a Castell de la Manxa, la política d'Andalusia, de manera que no sigui una confrontació Terres de l'Ebre Catalunya contra la resta, sinó que sigui una discussió sobre el model que s'està implementant el Partit Popular de gestió de l'aigua, que comporta la sobreexplotació i l'aniquilació de tots els rius i facilitar, des del nostre punt de vista, un model productivista que ens porta cap a una desertització. La PDE alerta que les demandes dels regants compten amb la complicitat del Ministeri d'Agricultura i la ministra Isabel García Tejerina, que s'hauria compromès en incloure-les al futur Pacte Nacional de l'Agua, que s'està tancant a esquenes de les Terres de l'Ebre i Catalunya.